de la jornada, molt farter de treballar. Arriba el cap de setmana, ves en hora de lliurar. 10 hores treballa al dia, de les quals en cobre 3. 2 li les regale a l'amo i les altres pel govern. Ara vos vaig a contar lo que jo faig el dissabte, després d'alçar-me a les 10 i nogar-me bé les sabates. Primer me'n vaig a esmorzar al bar de la meua placeta, rua, cervesa i cafè, i per rematar la copeta por a migdia aniré a fer traguet a les tasques, xalada en el rabí, tramussos, cacaus i 2 papers. Bendita rutina que tinc, com m'agraden els dissabtes, alçar-me a deshora del llit i tornar a 4 pates. Arriba l'hora de papar, això sí que és un gran plaer. Comença el meu ritual, regat en un bon vinet, pernil, caragols en suquet, conill en all i tomata, un ron molt ben cremaet i per rematar un cubata. Després de dinar guitarra, pinyot, casalla i trinquet, sopar de camí a algun lloc i tornar ben calentet. Bendita rutina que tinc, com m'agraden els dissabtes,